Bueno, va! Bueno, doncs, sorprenentment hem tornat a gravar un vídeo en un breu període de temps, que està molt guai. No és lo habitual. O sigui, tampoc us acostumeu, o sigui, això és una altra part de com gaudim el hobby, ja ens agrada molt. I, bueno, com veureu, farem un informe de batalla de Middle-earth, el joc base, no World of the Ring. Ha set un sacrifici. Ha estat un esforç per part nostra. I mira que, com veureu, no és un escenari ni una partida habitual. No. Per què? Perquè és com un preludi a la Pau Batllada. La Pau Batllada és una trobada, més que un esdeveniment, és una trobada que fem uns quants cubistes així, menys nosaltres, la resta són de categoria, tot i que nosaltres anem fent mica en mica el que podem, però que ha sorgit una mica de cares a la nostra desafecció al joc base, i una mica que és com el joc base, sembla que això siguin com les taules de Moisès. I, hosti, comparat amb altres temps, hi ha molt poques iniciatives fan-made, o almenys que siguin mitjanament conegudes o que busquen tenir un recorregut. Hi ha la revista de Middle-earth Magazine, que és increïble, superben maquetada, tutorials que flipes molt a molt. Hi ha alguna web que ha fet algun perfil així xulo, però bueno, almenys aquí, el que és Catalunya, ja hem vist que és com totalment desert, i vam dir, ostres, ja que ens agrada tant fer coses, fer conversions, fer escenografia, fer perfils i fer al final les nostres pel·lícules, hosti, podem ajuntar gent que pensi una mica com nosaltres i fer-ho? I vinguent de coses com que es fa això amb altres sistemes com Fantasy, com Heretgia d'Horus, 40.000 ja no tant, 40.000 ja no és el que era, però al final és com, ostres, això, aquest espai de donar una canxa, de dir, hi ha coses que es poden canviar, hi ha coses que es poden fer perquè el joc sigui millor, sigui més àgil. I que al final, si no t'agrada, no passa res. Saps què vull dir? Que és com, és el que juguem al nostre grup de joc i ja està. I és un plantejament. Total, que això de hi-hi-ha-ha, un dia va sortir la idea i va ser com, ostres, doncs ho fem. I llavors farem bàsicament un suplement. Farem un suplement, igual que en el que ha sortit d'Arnor, farem el suplement de la Pau Batllada, que serà un suplement amb un PDF en català i anglès, que podeu descarregar quan arribi el dia. Bueno, i bàsicament som 6 jugadors, que aquests 6 jugadors presentarem una llista alternativa. Podia ser com una legió llegendària, una cosa similar, que bàsicament és com cadascú s'ha agafat un marc dintre del marc històric de la Pau Batllada, que és aquest període entre el 2040... Bueno, sí, al final tampoc és un any concret, perquè hem de moblar una mica, però és una època entre la caiguda d'Arnor, la caiguda de Casa Doom, voltem l'any 2000 tercera edat, fins a 2068, que és quan has descobert que, efectivament, el Nigromant és en Sauron, que està del Guldur, i hi ha aquest període, no?, que se'n diu la Pau Batllada, que és com les forces del bé, no estan en el seu millor moment, tampoc tenen molt clar que l'enemic hagi tornat, llavors estem tots una mica així en aquest punt de decaiguda. Hi ha les guerres civils a Gondor, hi ha invasions d'homes de l'est... Vull dir, hi ha moltes coses que passen en aquesta època que, ostres, que es pot aprofitar. Llavors, és una mica el marc, no?, que hem agafat així també, agafant el que és el lore de Tolkien a la font directament, o sigui, res que hagi fet Games Workshop. Llavors el que hem agafat és aquest període històric per fer una mica de marc, que un marc sempre ajuda molt a fer les coses perquè et delimita fins on pots arribar. I ficar-se límits està molt bé, perquè si no comences a ficar això o l'altre no sé què i acaba fent allò com una barreja que no encaixa. Llavors, per exemple, avui us presentarem les nostres dues llistes. La meva és la llista de la guarnició del Mont Gram. El Mont Gram és una fortalesa, estil Gundabad, que està allà a unes muntanyes, a prop d'Arnor, i bàsicament la meva idea del que és això és orcs molt xapats, molt disciplinats perquè són molt poca gent, o sigui, són orcs esclaus alliberats i el que els allibera els forma molt bé perquè sigui una guarnició d'avantguàrdia, que sigui una guarnició molt dura, molt disciplinada i amb una lleialtat molt ferma cap a l'ull vermell. Llavors, bàsicament, són orcs amb un pavès com a escut, que el que els caracteritza és que tenen Shieldwall, mur d'escuts com a regla, i el seu heroi amb nom és Angur, que és el que avui he jugat com a capità orc de Morannon, perquè encara hem d'ajustar alguna coseta, doncs els hi dona l'habilitat aquesta que crec que es diu Stamfast, que és com aguanteu en posició, que és la que té aquest heroi que va sortir al guàrdia de Gondor, no sé què, que bàsicament és que ell i les miniatures de 3 polzades, quan perden un combat, no es retiren. Llavors, clar, és com guarnició totalment
pavès, llança, aguantant, i a part la llista té l'opció de ficar un altre personatge que ja us el presentarem, que bàsicament és un botxí, és algú que es dedica a torturar la gent que van agafant per agafar informació, i balistes de setge perquè s'han de defensar a distància. I aquesta és una mica la llista del món Gram. Amb el... Ara me n'he recordat, el Steadfast. Això, Steadfast. No és tan fast. És diferent. I jo, per part meva, el que he fet bàsicament... això era d'abans que sortís el suplement d'Arnor, ja fa mesos que hi estem bregant, i jo la meva idea era una mica de dir, hosti, què passa un cop Arvedui ha mort i un cop Arnor ha caigut i ens trobem a l'any 1980, any amunt, any avall, i bàsicament el que queda d'Arnor viu a la Salvatjor. Llavors s'estan començant a formar el que serien els Dúnedain, totes aquestes coses, i queden uns quants resquicis de supervivents de les batalles de Fornos, Terain, veterans sobretot, gent que ara ha de viure als boscos. Llavors la meva idea era una mica de dir, clar, si a Arnor li treus l'Arvedui, perds l'armi bonus, si li treus en Malveth, perds la salvació, però pot tenir altres coses. Llavors, l'Aranarth és un perfil que he fet, que és bàsicament l'heroi gros, però avui no el porto, vull dir, avui porto senzillament un capità d'Arnor en barc, que pot representar perfectament un capità de Dúnedain, o un capità d'aquestes últimes forces que queden, que ja no lluiten tan frontalment com abans, sinó que ara podem fer com més guerrilla. I Aranarth té un perfil que vaig fer fa un temps, llavors, bueno, Games Workshop ha decidit fer-lo també, però... Tenim proves, tenim converses de fa 6 i 8 mesos. 6 i 8 mesos. Que ja estàvem parlant d'això. Llavors, nosaltres continuarem fent servir aquest perfil, vull dir, l'oficial no és que acabi de convèncer amb 2 trets amb Expert Shot, amb un arc de força 2, trobo que tampoc acaba de ser res de l'altre món, però a nivell de disseny moltes coses es toquen, vull dir que les idees estaven allà, vull dir que Games Workshop, truqueu-nos, no us agafarem al telèfon, però l'equip de disseny... O que Workshop al final és com, tampoc inventa res, que és com... evidentment, el que no hem fet nosaltres és donar Strike i Master of Battle a tothom, com és el que sol fer Workshop últimament. 3-1-1 amb Strike i Master of Battle. I Warlands. Perfecte. I 5 punts o 10, menys del que hauria de costar. No. Però bueno, que total, que en principi això és com una introducció a la Pau Batllada. Mica en mica anirem desvelant la resta de faccions, que és... Hi ha un planter molt variat i molt boig, que jo crec que ningú s'ho espera i serà una cosa bastant tremenda. Llavors, bueno, també proposem 3 escenaris que els estem acabant de testejar i avui veureu un que és el de Camp d'Espases, que és aquest que bàsicament és una mica la nostra proposta alternativa al que és el típic de matar-se. Llavors, és un escenari una mica inspirat en els escenaris de fantasy, que no va tant per matar miniatures, sinó per quantitat de punts mort. Llavors, és valuós matar herois, matar monstres, matar estandards, coses que valguin molts punts, són el que et fa guanyar. Evidentment també hi ha els punts de trencament, i hi ha els punts de ferir el líder, i els punts de tu tenir un estandard, i que l'altre no en tingui. La diferència de punts que fas principalment aquí és pel tant per cent de diferència que hi ha entre haver matat i que t'hagin matat. Llavors, si fas d'un 10% a un 20% dona tants punts, si fas més del 50% guanyes 7 punts, és el màxim que pots guanyar per aquí. I llavors també l'altre nostre plantejament, que no ens acaba d'agradar tot el tema de que les partides durin fins que algú està al 25% i ja està quasi trinxat. I molts cops tires, o 50% tires, si surto 2 s'acaba, si surto 2 s'acaba. I és anar allargant. Bueno, com porto la companyia grisa, és com... Començo al mig, vaig disparant, marxa heroica cap 3 i mig, cap 1, marxa, vaig disparant, i acaben sent partides de 30 torns. Dius tu, em sap greu, però a nosaltres això no ens agrada. Llavors hem ajustat, vinguent de War of the Ring, hem vist que 8 torns és una mesura molt correcta, i que al final també el suplement aquest que farem i aquestes llistes no estan pensats per jugar a 800 punts, perquè, com nosaltres defensem, aquest manual no està fet per jugar a 800 punts. Està fet per jugar els punts que veureu, per exemple, avui, que al final és una tarda de joc. En una tarda pots fer 3-4 partides molt àgils, i, bueno, proposarem aquests escenaris, si els voleu testejar i ens feu així una mica 5 cèntims de què us han semblat, mira, doncs fantàstic, ho tindrem en compte i segurament corregirem alguna coseta. Quan els tinguem més preparats els traurem, suposo, amb un PDF o amb un seguit d'imatges, i després la versió definitiva, quan la tinguem una mica revisada, doncs anirà en aquest suplement en PDF, que inclourà aquests escenaris, inclourà aquests perfils i una mica tot aquest rerefons de tota la resta de participants, no? De la Pau Batllada, i evidentment fotos de conversions i de miniatures molt ben pintades. De gent que encara no diem qui són, però
però gent amb molt de categoria. Vull dir que... Doncs... Anem a jugar? Anem a jugar perquè al final crec que durarà més aquesta conversa que l'informe de batalla. Doncs res, esperem que us agradi. Vinga. Molt bé, doncs anem a començar a camp d'espases, no? Que és aquest escenari que ja us explicarem. Però bàsicament el desplegament és... al mig és això, són 24 polzades i tenim 12 i 12 per desplegar. I llavors començar una a la cara de l'altra. Llavors tirem per veure la iniciativa, un 3 d'en John, un 5 meu. Començaré jo, amb la meva primera Warband. I, bueno... Vas fort, Camp d'espases, bàsicament, com és de matar-se, d'aconseguir punts de victòria i tal, doncs farem això. Vale. Com banyero les safates de moviment, Això de col·locar una miniatura a miniatura. A més, amb la mateixa formació. Ja. La guàrdia del món gran. Molt bé. Ja he col·locat una Warband, col·locat una altra. Jo faré la meva clàssica, que és posar un muntaner sidus de merda. Un muntaner escrós, que s'haurà de col·locar en algun lloc on no el pugui obliterar immediatament una colla d'orcs escarosos i la seva colla. Molt bé. Però on poder ser que el poden obliterar. Dos perritos buenos. I... amb l'altre capità. Molt bé. I jo, per la meva part, la meva última Warband, que... Què direm? Portem tots arcs, així que hem d'intentar aprofitar-los una mica. En realitat, els muntaners estan a una altra banda. Aquí hi ha els veterans. Que és com després de la batalla que vam fer de War of the Ring, han quedat petites forces disperses pel camp, i aquesta petita partida, 250 punts, doncs serà per veure què passa. Si els veterans d'Arnor aconsegueixen caça als orcs, o si jo m'importo alguna bandereta cap a casa. Molt bé, doncs au, som-hi. Primer torn de 8. Aquí duren 8 torns. Sí, perquè si no, en John marxarà cap endarrere, anem disparant, bueno, no sé què... Déu me'n salvi de jugar 4, així. Un 3, molt bé. Vale, fas alguna cosa? Home, doncs posats a debades, jo crec que sí, crec que gastaré un punt del muntaner, perquè és que clar, és que trinxes. Fas alguna cosa en resposta. Són rastrejadors cutríssims. Ja, però amb un capità. Vale, doncs el muntaner és el que mou primer i mou 6 cap aquí darrere i tothom a 6 d'ell, que són bàsicament aquests cavallers, poden acabar també a 3. Llavors, aquests muntaners, això no ha estat el meu moviment més espavilat i tothom ha d'acabar a 6 d'ell, llavors no puc carregar-te amb els cavallers, però bueno, almenys em puc deixar com una mica d'allò, de trajectòria. Molt bé, vas tu. Vaig jo. A veure, aquests... Encara t'arribo. Encara arribes? 9 en 10, no, la cavalleria? Clar, però si et carrego aquí entro a l'àrea de... De control del cavaller i t'has de trobar amb el cavaller també, a no sé que estigui travat. Però aquest ve cap aquí. Aquest ve cap aquí a la garra. I llavors ara aquest sí que pot passar. Te va comer la cara el perrito. I aquest no mourà perquè com és un tracker, com és un rastrejador, no farà gaire falta. Llavors ara aquí farem el xoc de falanges i vindrà una mica tothom. Em queda el meu moviment. Aquests d'aquí, que segurament em mengi una càrrega de cavalleria, òbviament. El que passa és com, he fet aquesta cosa que mai solc fer perquè en aquest joc tampoc sé jugar gaire, però és com separar aquests dos perquè no em puguis carregar aquests dos i no em puguis tirar molta penya al terra ni matar-me gaires. Ja. Tot i que amb aquest llavors no tindré el shield wall, però bueno, no, això està encolat ja.
És com, enfanos aquesta paret. Fora. Clar, però jo em puc posar aquí, I trebar aquests dos. Sí, però igualment puc entrar. Entres, vale, pues... Entro. Si entres... Fas així, fes un shield wall. Molt bé. Doncs apa. El cavall aquí. Anem per feina. Llavors, aquest que carregui aquí també. I aquest capità que vingui cap aquí. El portaestandard ajuda. Aquest està com de recolzament del portaestandard. I la llança. Molt bé. Perfecte. Doncs som-hi, anem a disparar. Trets. Aquest tracker dispararà aquell muntaner allà al mig. Muntaner, molt bé. No m'he mogut, veia 4. Un 5. Força 2 contra defensa del muntaner. 4. 5. Vale. Nada. Doncs ell crec que és l'únic que pot respondre, així que va 4. Impacte. Vale. A dalt o a baix. A dalt. Ui, res. Doncs res, no queda per moure res, no? I de disparar tampoc, així que anem a lluitar. Perfecte. Doncs farem una cosa, començarem de la meva dreta cap a l'esquerra. Va, començarem. Començarem amb el orc que atacarà contra el cavaller. És com un capità orc de... un gram, un 6, 5... Jo tinc 5. Jo tinc combat 4. Vale. Doncs suposo que piques el tio, de defensa 6 a 5. Força 4 a 5. Ix, res. Vale. No sé si aquest... No. Perquè si em das tu 2 de poder, tu el pelo, però... Sí. Res, no? No, poder és una mica too much, Vale. Doncs el muntaner contra un tio... sense poder. 4. 4, tinc combat 4. Jo tinc 3, doncs et guanyo i t'intentaré picar. Tinc força 4 i està mort el tio. Vale, faig un check de coratge al warg. Falla. Va, un de fora, molt bé. Muntaner del nord. Perfecte. Y por lana y salir trasquilado. Ja. Vale. Doncs anem a fer els combats. Vale, doncs... que quedaven per aquí. Aquest s'ha mort. Falten ara, diguem-ne, els d'aquesta banda. Vale. Llavors, un veterà de Montsul amb llança contra un orc. Sí, amb escudo. Jo tinc 5, tu tens un 4. Tinc la bandera. Tens la bandera? Doncs no. Vale. Doncs anem a picar. I tirc un 5, tinc força 3. Contra defensa, tinc defensa 3, 4, 5, 6. I aquest no té shield wall. Llavors 3 contra 6, necessito el 6 igualment. Res. Després el segon. Sí. Un contra un. Un contra un. Un 6. Bueno, és igual, guanyes tu. I a veure què passa, res. Vale, que és com aquest li fa... Aquest li fa... espai. Molt bé. Vale. Capità i ja està. Sí, aquest el recolza, sí. 2 atacs al capità d'Arnor. Un 5. La bandera. Sí. Va. Jo tinc combat 5. Empatem. Pugi perdido. Vale. I aquest vaig a 5 i et mato per duplicat. Sí que tinc shield. Amb un 6. Vale. El meu capità... El teu capità contra aquest... Sí, o sigui, amb el capità ja carregat. O sigui, és com... Està això i com trio jo... L'he d'aprofitar. Faré el capità i aquests dos amb llança contra aquells dos. Vale. Anava a dir, els veterans de Montsul, si estic superat en nombre, repeteixo uns per ferir. Perquè tinc combatent a ultrança. Però estàs igual. Ah, no, clar, perquè la llança no compta. Sí, exacte. Vale, me l'aixuga. Doncs au. El vermell és el capità. Tu un 6 i tu un 6. Tinc combat 4. Jo també. I tu també perquè ets orc. Doncs anem a desempatar. La prioritat és teva. I és teva. És teva. Jo tinc defensa 6. Jo tinc força 4 amb tothom. A 5 em peles. Pues mort. 2 vegades. Uf, bueno. I ara són 2 contra el cavaller. Genet. Que tinc els estus, que quines tirades més altes, nano. Doncs au, cap a terra. Les de sempre. Aquest cap a terra, i li baixo 4 atacs amb llança a cavalleria, i està mort. Molt bé, s'ha acabat el torn 1. Hosti, Déu-n'hi-do. Uf,
Ha sigut durillo. Anem ràpid, Poder no arribarem al 8 de torn. Iniciativa, 1-2 en John, 1-2 jo, per tu. Per mi. Perfecte. Doncs... jo per part meva... Vols fer alguna cosa? Perquè en Hulmar està ple i en Gurt també. Sí, aquest farà un moviment heroic. Allà no tinc poder per disputar, així Perfecte. que mous tu primer. Vale, doncs et carrega. Ell primer Mira, carregarà aquests dos. Vale, perfecte. I aquest carregarà aquest cavaller. Perfecte. Vale. Molt bé, doncs... Ara vas tu. Ara vaig jo. A veure, com ho farem, això? Aquest muntaner ja està travat, doncs mira, aquesta llança ajuda el muntaner, es queda recolzant-lo, senzillament, i aquest ve cap aquí i intenta lluitar contra el cabdill, el genet. I llavors aquí, tenim aquí en Gur i el capità. Doncs mira, amb el genet crec que et carregaré aquest que tinc aquí davant. Ui, ha caigut, s'ha mort. Vale. És que en Gur és un bèstia. Però bueno, ho intentarem. Carrego el capità, aquest carrega aquí, la llança al darrere, aquest el ve a ajudar, aquest ve cap aquí i la llança ajuda el capità. I ho tindríem tot. Perfecte, doncs aquest vindrà cap aquí, aquest es queda recolzant, la bandera fa un pas enrere per deixar la gent passar. I com em dóna el moviment, aquest vindrà cap aquí. Anem a envoltar perquè si no... no farem res. Vale, per part meva queda així. Doncs som-hi, anem a... Hi ha trets? Hi ha possibilitat de que algú dispari aquí? Sembla que no? Amb en Gur faré un desafiament heroic. Un desafiament heroic, que no s'ha vist mai aquí, en aquest joc. Mare d'Arnor, el teu regne ha caigut. I ara cauràs vosaltres, com va caure la pica dels temps. La pica dels temps ha de ser venjada, doncs jo te l'accepto. I anem a fer un duel aquí sense recolzaments. Doncs au, anem a fer el duel, no? I trec el 5. Tu tens el 5, Espera't, ja, abans de res jo tinc un estandard. I a tu et queda un punt de poder, i a mi me'n queden 2. I tinc un estandard i trauré un 6. I trauràs un 6? No. Fet un 6 menys 5. Jo em gastaré un puntillo. Gastes un puntillo? I ja saps on acaba, això. Quants punts et queden? Em queda un. A mi també. Gasto un punt de poder. Pues jo també. I jo tinc combat 5 i tu deus tenir combat 4 com l'orc llafiscós que ets. Jo tinc combat 7. Molt bé. Ha sortit directe de l'armi del Hobbit. Home, aquest el van dissenyar en els anys bons. Molt bé. Bueno, t'has enretirat una mica, et vaig atunyar. No et faig res, però el següent torn ens tornarem a picar i aquí ja no queda poder. Així que perfecte. Crec que faré el cavaller. Vale, contra 2 meus. Contra 2 orcs, amb un 5. Repeteix. I tinc la bandereta. Tens la bandera. Un 4. Noi, avui... pues no et pelo. Et deixo a terra, però no et faig res. Molt bé. Doncs han rodat tots pels terres. Un contra 1 i 2 contra 2. Vale, doncs l'1 contra 1, amb un 5 i amb un 5. Tinc bandera. Un 6. Doncs has guanyat. Hosti, jo tinc defensa 6, vas a 5. Com aquest. Mort. Molt bé. Molt bé. Punxo. I 2 contra 2. 2 contra 2, amb llança. Doncs au. Tu, però avui tens les mans, no és igual si has tret el 6. He tret el 6. I he tret un 6 i te'n pelo un. Bueno. Estem així una mica a la que va, 4 contra 2. No, aquest està viu, Aquest està al terra. I aquí? Aquí m'has carregat tu. Sí. Llavors, com t'he carregat, aquest tonto te'l tiraré al terra. Sí, perquè jo he estat tonto, també. Tinc 2 atacs. Un 5 i un 5. Noi,
doncs no tirem res al terra, el pico del de dalt, i no deu anar gaire blindat. Sec de coratge. Es queda el guarc. Es queda el guarc. No tinc la mini. Doncs res. Val, i allà tenim un muntaner sense poder amb una llança i un genet que no ha carregat. Contra un capità puto boig que treurà el 6. Doncs tu, jo no tinc poder, Que fodeix. Aquí piques. Vale, aquí... aquest tonto quanta defensa té? Té 5. En força 4 ve el 5, i aquest té 6... Sí. També ve el 5. Sí. Però té 2 atacs, doncs ataco el tonto... no, perquè ets d'armes. Ataco el que va a peu. A peu? El que va a peu. Hosti, tu, noi. 2 junos. Nada. Malament, Hauries hagut d'apunyalar. Hauries hagut d'apunyalar i avui no tens més gent que jo. No. Doncs res, queda aquí, no? Perquè en tinc una darrere. Sí, no, perquè t'he carregat. M'has carregat per darrere? Sí. Vale, doncs em queda un paio. Un 2. Un 4. No, te vas a morir. Em sembla que estàs massa lluny de la bandera, sí. Un 5, no necessito un 6, Albert. Ets un blindat. Tens defensa 6 i tinc força 3. I vaig cap allà. Apropam a la teva bandera. Vale, doncs anem al torn 3. Tremendo, Hosti, Déu-n'hi-do, Es fa feina, es va ràpid. Joder. Al final aquí. Prioritats. Un 1. Vaja, és meva. I 3, teva. Ningú té poder ja. No, el teu capità orc. Se l'ha cremat. No, aquest sí que... N'hi queda un. Li queda un, però ja està. N'hi queda un. Que... Bueno, com tinc la iniciativa, me l'aixuda. Vale, carregaré el cavaller, el guarc carregarà aquests 2. Vale. Llavors aquí, aquest et carrego la bandera. Vale. Angur et carrega el tio. Mhm. Aquest ve cap aquí. Aquest ve cap aquí. La bandera ve cap aquí. Aquest s'aixeca. I es destrava. Té llança, no, la bandera? Sí. Vale. Molt bé. Vale, doncs queda així la cosa. Sí, ja quasi que està tot trebat, no? Et queda... Una llança. Sí, la llança aquella que si vols la pots enviar per ajudar el de la bandera. I en Gur que ha de carregar el capità. Ha carregat el capità, Vale, doncs aquest també està lliure. Puc intentar venir cap aquí Defensaré el mur, i defensar la bandera. Sí, sí, molt de mur defensaràs. Si em carregues per ell estic defensant el mur. No, és que no et carrego, o sigui, vale, quedo vale. per quedar-me la bandera si cau. Vale. Ja està. Vale. Molt bé, doncs som-hi. Trets... espera, que a mi em falten muntaners per moure, que jo vaig molt ràpid, tio. Aquest... És que li tens molta tirria aquell cavaller i tampoc entenc per què. Et vinc a ajudar amb el muntaner del nord. Molt bé, doncs anem a lluitar. Començarem per aquí. Val. Va, comencem pel Warg. Ok. Un 3. Un 3, doncs mira, el cavaller, el muntaner i el muntaner del nord. Fantàstic. Tu, un 1 i un 2. I he tret un 3. Vale, doncs mosseu el muntaner amb força 4. No tinc res de defensa 4. Llàstima. Poc. Vale, i el capità? Capità contra... És el 6? Has de treure el 6. Com aquest. Ara per qui és? 5 meva. Val, doncs intento picar el capità, però necessito un 6 i res. Vale, doncs res. Vale, i ara el combat del centre. Molt bé. Doncs res, a partir d'ara tirem aquí els daus, vale? Perquè si no tampoc es veuen. Vale, doncs jo tinc la iniciativa. Sí. Va, començarem pel de la teva bandera. Hòstia, vale. Doncs tinc bandera i llança. Un 5. I la llança. No. Pues nada. Doncs res, la bandera això es muere. mor. I el tio aquest amb escut la recull. Ara tinc un més 1 de defensa a la bandera, que bé. Em fa gràcia que com la pots recollir amb gairebé com qualsevol model, jo que sé, podries tenir com mitjos trols amb bandera. Sí, pots millorar, que flipes. Ja teniu idees per fer conversions. De fet, Arnor es fa, fogues la bandera perquè l'agafi algú amb un escut. Tot i que estic segur de que poca gent d'aquí escolta aquest vídeo fa conversions. Però per això hem fet aquest vídeo, per encoratjar-vos a fer coses, com heu vist els ànims que tenim. Vale, doncs farem 2 contra el cavaller. Contra el cavaller que m'has carregat tu a mi. Sí. Borratxo? No, és com una casa de vallès. Doncs 8. Tu, aquest cavaller torn que passa... No, un torn ha fallat, però els altres, hòstia, molt fi. Vale, el duel el deixem per l'últim. Perfecte. Tenim la llança contra aquest, llança contra llança. Llança contra llança, un 4. I un 2. Tens bandera. Un altre... Torna-la a tirar. Això s'aguanta, és un 2.
Això és una mica... res. Vale, i aquest que queda contra un i la llança que recolza, no? L'estandard. Sí, la llança és el vermell diferent que tu em menjo. Vale, tinc el 6. Sí, i jo crec que estic molt lluny crec que estic molt lluny de la bandera. Doncs res, guanyes tu. Defensa 6, Te mueres. Pim-pam. Molt bé, Vale, capitans. i queda els duels dels capitans. Capitans aquí. Oh! I ningú té poder. I ningú té poder, jo tinc una bandera, va. Jo tinc una bandera, no! Tinc defensa 6. Jo tinc força 4, vaig al 5. I trauré 2 5s i te vaig a morir. No! I no tinc poder. 2 4s. Ah, merda. Bueno, doncs res. Fi del torn 3, no el torn 4. 3, Tremendo. No queda ben bé res ja. No, ja està tot. Dat i beneït. Anem a lluitar. Prioritats, torn 6 és teva. I tu, et queda poder amb moltes mans. Vale, vols fer alguna cosa? No. No? Perquè traurem un 5 al combat i amb aquell punt Si et faltarà el punt pel 6. Pues sí, m'ho voy a venir. Doncs et carrego amb el cavall, perquè honestament... Aquest warg està molt bé, però és que me'n vaig obrir xapa. Faràs un kill. He de salvar la bandera. Llavors, aquest cavaller no me'n refio jo de que pugui d'allò. Aquest aquí a lluitar. El capità obligatòriament ha de carregar en Gur. Aquest carrega aquest. Què farem amb aquest estandard? Perquè clar, ara tampoc hi ha tanta gent per menjar-se orcs. Doncs res, aquest ha de venir aquí i les llances han d'agafar la primera fila. Què hi farem? I la bandera tan ben posada com pugui per intentar donar estandard a tothom aquí arriba, que ara arriba bastant a tothom. Sí, tu... Sí, em tinc 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 amb 13, amb 2 més jo estic broken. Vale. Jo encara em queda molta cosa per estar broken. Crec que me n'has de matar com 4 o 5 més. 4 o 5. Doncs au, esperar els arcs com sempre no és que importin de massa. Fem el combat del teu capità, Homer. Doncs au, som-hi. El genet. Sí que li faltava el punt de poder, Li faltaven 3 punts per empatar. Força 6 amb una llança de cavalleria i torno a tirar perquè estàs al terra. No, res, una ferida. I el... doncs 2 ferides. Vale, la salva amb el destí. Vale, i el senyor aquest, sí, no, sí queda un. Molt bé, doncs som-hi. Aquests 2 contra aquest. Guanyes tu. Sí, jo tinc 4, i tu tens 3. No, doncs res. Val. I anem-nos cap aquí. Perfecte. Ja, he parat el vídeo, m'ho pots explicar ja. Ja, però com que... Vale, perquè està això gravant. És que... Va, quin vols fer primer? Fem el genet, va. Xapo un 4. Escudo. 4, i tinc combat 4. Em sembla que trinxolaré 2 daus res, i la segona tanda res, però estàs al terra. Vale. Què més? Fem l'altre genet. L'altre genet. M'escudo. 4, 3... Un 3. Tinc el 5, te'n vas cap endarrere. Vale. I em pica... t'escudes. Sí, llança contra llança. Llança contra llança. Un 5. 4. Tens bandera? Sí, un 6. I un 6. Fora. És que a partir d'ara, si tenim bandera, podíem tirar 2 daus directament. Ja directament, quasi que sí, i et quedes al més alt. Vale, 2 contra 1. I el vermell que em menjo. Ok. Noi. I res. I el combat, ara treballo els 6. Combats, vinga, xap, un 5. No tinc la bandera. Oh! El 6. Em guanyes tu un altre cop. Va, a 5, 2 5. Tu, Albert. Vaya puta manera, Creix tondo, Molt malament. Vale. Final del torn 4, anem pel torn 5. Cada cop més ràpids. Recordeu que el torn 8 s'acaba. Aquí no hi ha torns infinits.
El 8, tal com no estigui, s'acaba. No és això d'escudar-se perquè així no el mato, perquè no estigui el broken per sota amb la relic. No. Però és que és uns quants puntillos, res. Vinga, aquí. Molt bé. Tirem prioritat, un 3 i un 5. Jo. Molt bé. Doncs, com a únic tenidor de poder... Aquest es queda aquí. I aquest carrega aquests dos. Perfecte. O sigui, aquest es torna a llançar aquí en aquest combat. Sí. Aquests dos. Perfecte. Aquest s'aixeca i carrega el cavaller. Aquest va buscar venjança. Molt bé. En Gur, òbviament. El capità. Aquest... És que saps què vull fer? Vull fer que la bandera carregui aquí, però aquest carrega aquí. Ah, no, llavors em vinc desapartit. No, clar. I aquest no pot perquè té la puta àrea de merda. Odio aquest joc de... Imagina fer un joc bé. Vale, doncs m'he de posar així, perquè així tens l'àrea de control i no em pots carregar la bandera. Vale, perfecte. Doncs... Estan allà per fer-ho ja. Per fer el pinxero. Doncs jo el que faré serà venir amb aquest i la llança recolza i aquest també, vinga. Anem aquí a acabar-ho ràpid, això. Molt bé, doncs anem a lluitar. Anem a fer els combats que pertoquen. Començarem per aquests combats d'aquí. Vinga, combat del torn 6. El Warg contra aquests dos tontos. Un 5. Un 3. Et mossego el que tingui menys defensa. Un 6. Això m'ho haré. Molt bé. I amb moltes mans contra aquells dos. Vale. Guanyes tu, Vale, aquest tonto quanta defensa té? 4. Jo tinc força 5, vaia a 4. Xap. I l'altre, el pau aquest? Sí, 5. L'he vist, eh? Ja, ha rebotat. Ha caigut el 6 pla. No. Aquests daus són de dau-dau. Són molt macos, però no treuen 6, eh? Ja parlarem amb ells. Molt bé. Vale. Molt bé. Doncs va, aquest contra el cavaller. No té carregat ni res, així que... Un 6, jo tinc combat 4. Res. I no et tiro terra. Vale. Allà el pinchito de rata. Vale, m'escudo. Vale. Ja et pots escudar perquè tinc 4 atacs i tinc combat 4. Ja baix. Atrapes. Estàs atrapat, no. Ni atrapat, increïble. Te'n vas cap endarrere. I em mates un i estic broken, però no me'l mataràs. Ja. I ara el duel dels herois. Ara el duel del capità. Ara. Tens estandard. Va, dau. Si no em treus el 6 et demandaré, Uno. Veieu? O sigui, i no els hi compreu, daus. Malament. Tens defensa quan amb aquest tio? Tinc 4 de base, armadura pesada 6, escut 7. Joder. Res, un 4 i 1. Molt bé, torn 7. Torn 7. Anem, i encara no estàs broken. No. Uah, que dur. No, espera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No estic broken. No estàs broken. I tu et queda també un. Sí. Però miraré amb iniciativa a veure qui la té. A veure què passa. Un 2 i un 6, va. Esteve, John, ara pots carregar amb els cavalls, Anem a fer feina. Què tenim? Bueno, aquest cavall carrega aquest carrega el Warg, evidentment, i aquest, aviam si em trinxo aquest d'una vegada. Aquest, evidentment, ha de carregar aquest aquí, i jo crec que ara els cavalls ja poden fer prou feina, com per enviar l'estandard, a punxar aquest, i aquest a punxar l'estandard. Molt bé. Doncs apa. És que no, fins i tot no podem posar aquí. Així. No va cap a baix. Va perquè et toca aquí. Vale. Està tot bloquejant, no, ja? Sí. Vale, doncs fase de tir ja ningú té arcs gairebé lliures. Fase de combat. John, tria els teus combats. Veure. Crec que comencem pel cavaller amb moltes mans. Vale. Hòstia santa, tu. Un 3 i un 1 i jo un 2 i un 1. Molt bé. Va, ara sí.
Ole, se muere. Va. Un està broken, va. Un està broken. Muntaner del nord, sense el bonus, va, combat 4, força 4. No, tio, fucking hell. És que sense 2 atacs. Va, aquest contra aquest. Anem anant. Un cavaller contra un orc. Tinc estandard a prop, almenys 3. Ah, bueno, un 3. Amb un 3 ja fa, combat 4. Et tiro al terra. Ja està, mort i més que mort. I estàs trencat. Jo estic broken. Perfecte. Vale. Estandard i... Ah, la llança amb el teu estandard, ja em cita el pelo. M'escudaré. 5 i 6, que és un 5 perquè portes estandard. Ja, és veritat. I tens el joc quan ja acaba. Es pot apartar, tot i això. No, perquè deus tenir escut i necessito un 6, així que res. Vale, doncs... Aquests 2 contra aquest. Ja vaig a matar, 1. Un 3. És com tremendo. No hi avui els daus, res. El cavaller contra un paio. Un 5, empatem, jo tinc bandera. Res. Hem tirat al terra. L'habitual. I per un 5 et mors. Perfecte. I això ja... Aquest combat tirarem aquí els daus, que així es veuran. Pots endur el capità. Un 4 i un 4 i un 2. 2. Un 6. Estandard meu. Un 5. Re, teva. Va. A 5. Una ferida. Salvo el destí. Anem a l'últim torn, Últim torn. Jo no em puc trebar amb el teu capità. Iniciativa. Iniciativa 6. Un 4. Vale. Aquell heroi no m'agrada gaire com pinta allò, És que t'he matat molta penya, però com que anem per punts, no t'he matat els que pesen, que són els herois. Al final, aquest modus de joc és una mica la gràcia que té aquest escenari. Que és anar a caçar els punts, no les miniatures. Doncs vinga, l'estandard em dona, perquè val 25 punts l'estandard. I res, i anem a intentar assegurar l'estandard amb aquesta llança. Molt bé. Últim torn. Anem a veure què passa ara. Vale. Vinga, va, últim torn, torn 8. Anem a veure què passa al torn 8. Va, farem el muntaner del nord, que no li queda poder, contra un warg, que no té genet. Un 3. Un 6. 5. Bueno, vale. Cavaller contra moltes mans. Un 5. Va. Un 6. Merda. Va. Merda. No! Increïble. Molt bé, vinga. Va, estandard i aquest... Bueno, et carregaré primer el meu estandard. El teu estandard. M'escudo. Bueno, és igual, amb un 5. Te'n vas al terra, això 2 cops i està mort. Perfecte, ja no té estandard. Molt bé. No fa falta. Aquest i aquest contra aquest. Ataco. Un 6. Clar, aquest és el de l'estandard, que és un 3. Amb la llança... No. Va, si et mato la bandera, encara podem empatar. Se la queda aquest. Tu, però quina ratilla. Home, li passo a l'altre. Però això està malament del joc. Me n'has matat un. No m'agrada. I els capitans, l'últim combat de la partida. I guanyes tu, jo tinc un estandard... No, he vist el 6 i ha rodat, res. Va. I no em queda destí. Una ferida. Me'n queda una. Però estàs ferit. Estic ferit, així que guanyes punts. Molt bé. Vale, llavors quedaria així, farem un recap ara i... I veiem què tal. Molt bé. Bueno, doncs au. Hem empatat. Hem empatat, llavors... Els justos van al cel. Com que jugàvem a 250 punts, hem mirat el 10% de 250, és com la mesura més petita d'on pots fer punts. Llavors, com que ens hem fet 22 punts de diferència, no hem arribat a 26 punts, que serien més del 10%, llavors hem empatat un punt per cadascú, si això fos un torneig. Llavors, m'has ferit el líder, els dos estem trencats, jo tinc estandard i tu no. Llavors, empat. Bueno. Ha estat una partida entretinguda, ara feia prou que no hi jugaven gaire,
hem estrenat el mode Pau Batllada així aquests punts. En principi el suplement anirà enfocat a fer Warbands de 350 punts, que hem trobat que és una mica la mesura perquè el joc tingui una mica de consistència en el sentit de que pots ficar monstres, pots ficar màquines de setge així petites. I entra un heroi gran. Algun heroi gros, no sé, carros, coses d'aquestes. I alhora que no sigui un tostón, perquè jo ara mateix, simplement, és que semblarà exagerat, però haver de moure 14 o 16 minis una per una, uf. No, i nosaltres és com jugant amb mesures, si jugues, per exemple, això, Companyia Grisa, que és tot herois, jugues monstres, vale. Però ara mateix que el meta, i no ho diem nosaltres, ho diu gent com The Hobbit League que va a tornejos, va a noves i tal, i ho diuen ells, que és com que ara el meta sigui tanta miniatura i herois de suport i tios amb combat molt alt i molta defensa. I el Círdan que casteja el terror i tries tu les càrregues, no sé. És a l'antimassa, al final. És un joc que guanyes per avorriment. O sigui, pots guanyar per tàctica, òbviament, i el moviment, i els objectius, i el que sigui. Però, hòstia, arriba un punt que dius, tanta miniatura no és un joc pensat per això. En canvi, quan jugues amb menys miniatures, el gaudeixes més. Per què? Perquè, o sigui, cada miniatura té un valor. És com la teva bandera en tens una, no en tens tres, no en tens dos. Els teus genets, cada càrrega compta. I com te'l descavalquin, es nota molt. Però, clar. I és com, les errades es paguen més cares. Perdre la bandera, clar, no tens una de... I el factor sort, també, com tires menys daus, també té un pes més gros. Perquè no estabilitzes, però també és la gràcia de jugar un joc de daus. I el poder és que encara pesa més, perquè és com que és més a l'atzar, perquè tires menys daus... Modificar aquesta tirada o aquest moviment heroic, no sé, o sigui, jo és com em sento més còmode jo personalment és jugar a pocs punts a aquest joc, perquè jo crec que Enric Priestley, quan el va escriure, literalment, tal com veus als principis, menys aquestes tonteries que era com, va, fem la batalla de la plana aquella, d'en Sauron, i tothom allà a la botiga s'ha de pintar 20 orcs, i fem, però era més per fer la foto i l'exageració, que és com, a veure, germà meu, en Cris, com vols jugar? Movent miniatura una per una, un Pelennor, una gorja d'Helm, però com vols jugar amb 1000 punts? Però cada gorlat són 80 orcs, vull dir, és com, o més, clar, saps? És com una per una, combat individual. I sobretot els combats individuals, que és com, s'ataquen tots dos alhora, és tirar de no sé què, i és com, almenys altres wargames, és com, tiren per iniciativa, però és com, gairebé que tothom es pica, i tothom surt escaldat, perquè també et poden ferir. En canvi, aquí és com tu piques, intentes ferir, i bueno, i vinga a tirar daus, i vinga. Hi ha un problema, diguem-ne, en el fet de dir hi ha molts daus per acabar resolent, que molts cops no resol, és a dir, disparo, vaig al 3, m'he mogut, vaig al 4, tinc coses on the way, he de mirar ja si impacto, cavall o genet, he de mirar si et fereixo, i generalment només fereixes el 6 o el 5 si és tropa normal, vale, sí, hi ha Dunlandins en resistència 4, però el normal és 5, 6... 3, hi ha ballestes, però... El normal és anar al 6. I són aquestes coses que si jugues a pocs punts té el component rolero, perquè em diràs tu que pinta l'On the Way, que és com l'On the Way, no hauria d'existir. Hauria de ser com un menjo a l'impactar si és cobertura lleugera o un menjo si és pesant. Anem a reduir daus. Però si jugues amb 20 miniatures, tu pots permetre. Igual que l'escalar, igual que el saltar, igual que el nedar. En canvi, altres jocs que estan pensats per jugar 40, 50, 100 miniatures, això no ho tens aquestes taules. Per què? Perquè no pujarà un regiment sencer, perquè vas per regiments, cosa que entenc quan has de jugar 40, 50, 60 miniatures. Llavors, bàsicament, això ve a ser com la reflexió que fem de dir hi ha alternatives. És com, ara mateix, jugar 800 punts al Senyor dels Anells és com jugar Warhammer Fantasy 6ª edició amb 2.000 punts amb les regles de Morhaime. Literalment és el mateix. I és com, a veure... No està pensat per això, al final. És com hi ha d'haver unes mides, hi ha d'haver un volum de miniatures i les mecàniques t'han d'afavorir a jugar això. És com la Guerra de l'Anell, ho hem vist perfectament. És com tires una vegada i és la tirada per impactar i la tirada per ferir alhora. No hi ha salvacions. És com... Mous de 8 en 8 perquè vas per les safates. La safata central gairebé que és com l'única que és important perquè és des de la qual ho tries tot, que és on tens el capità, la bandera, el músic... Llavors és com, està molt ben enfocada i al final és com, vale, vols jugar molt poques minis, encara més rolero, tens el Battle Companies. Sí. Vols jugar una batussa entre 10 i 20-25 minis? 25 aquest joc està superbé. Perquè té aquest punt rolero. Més War of the Ring. O sigui, és com, per exemple, Fantasy, si vols jugar bandes, jugues a Morhaime, si vols jugar una batalla normal, jugues al joc normal, i si vols jugar més de 4.000 punts, no juguis a Warhammer Fantasy, juga a Warmaster, fas Warmaster i ho escales tot a 28 mil·límetres, perquè està fet per batalles encara més massives
i té molt més sentit, i les taules i la màgia i el que sigui està molt millor pensat, com en aquest sistema, perquè imagina que jugues muntaners, jugues 40 muntaners i has de fer 40 on the ways tota l'estona i ara fas l'heroica curacy, que són 40 tirades que repeteixen les 40 tirades, que tires per ferir, que no sé què i tal. No, i hi ha un tema que és com, veient com vas començar el joc, que és com quan Rick Presley va dissenyar, la majoria d'escenaris són 12 miniatures per bàndol, o sigui, és com són 200 punts, són 300 punts... O màxim 24, perquè la caixa d'orcs que va sortir llavors i és com la germandat contra en Balrog i les 24 orcs de Mòria. O 24 goblins de Mòria amb 2 trolls. Que dius, vale, dintre de tot, i si te'n maten torna a sortir, fantàstic, però és el que porta. Era una cosa puntual, però veig que s'ha anat com estirant una mica com el xiclet de les mecàniques, en el sentit de dir, hosti, poder no està pensat el joc per fer aquestes coses, per dir, tenim 80 miniatures per bàndol, he arribat a sentir, i és com, hosti, en duel individual de en una, hosti, si portem 12 minis com si fos Mordheim, dius, guai, però aquí trobo que és massa temps tirant daus i que les mecàniques no van ser pensades per fer això, i al final és com el que diem sempre, que és com cada joc té la seva escala, i cada joc té unes mecàniques pensades per jugar a una escala, i és el que diem, no faràs la batalla de Fornost amb 400 miniatures individuals. És que és de boix, o sigui, podent-la fer amb la Guerra de l'Anell, que la fas en 2 hores, està pensada per això. Vull dir, al final són aquestes coses, i és una mica la proposta. Bàsicament és com, hi ha més vida per d'això, i jo crec que com War of the Ring es va descontinuar, i també, o sigui, Workshop en War of the Ring va proposar jugar a 1.000 i 2.000 punts, i jugar 2.000 punts a War of the Ring és una bogeria. Són moltes. Nosaltres podríem jugar 2.000 punts, no ho fem. Vale? Per què? Perquè també em sembla que és exagerat. Bueno, o sigui, és un apocalipsis. Clar, o sigui, és per juntar-te un dia sencer, una tarda sencera, i mirar un escenari amb cara i ulls. Un escenari històric, que dius tu, Fornos, el que sigui. Però en canvi, per fer una tarda, estem fent partides a 650 punts i 700 punts en una hora. Perquè és un joc molt àgil per jugar amb moltes miniatures. Llavors és com, no us tanqueu a perquè Workshop va descontinuar aquest joc. Dir, no, he de jugar 80 miniatures amb aquest reglament. No, agafeu l'altre reglament, que també és de Workshop, i dubto molt que us cardin fora de la botiga per anar amb les safates. Llavors és com, proveu-lo, perquè al final és com, es pot ajustar. Hi ha una versió fan-made que si voleu podeu jugar en safates de 6, és igual. Però feu la prova, feu el canvi d'escala, perquè és això. O sigui, és com, aquesta escala que hem jugat nosaltres, aquest joc, o sigui, està pensat. El que ofereix és el que fa falta. En canvi, quan puges de 500-600 punts, se'n va. Cada cop es va fent més pesat. I 800 punts, les partides que hem fet a 800 punts, és a dir... I 1.000. És que... I gent que juga a 1.000, aquests psicòpates existeixen. I al final, una mica, el que fem per fent això de Pau Batllà és una mica dir, hosti, pot haver-hi vida fora del camp oficial. Vull dir, el joc ha estat literalment parat, que 1 any i mig, 2 anys, fins que no han tret un suplement d'Arnor. El Nazgul aquell buscant els hobbits. El Nazgul aquell de Fortual, però al final és dir, hosti, heretgia, Fantasy fot 20 anys que està mort, Mordheim fot 20 anys que no té suport oficial i està més viu que mai, vull dir, a Itàlia hi ha una comunitat de l'hòstia, a Europa hi ha una comunitat de l'hòstia, o sigui, la gent li dona canxa als jocs, es van proposar bandes, no sé què... Te'l fas teu, llavors és com, nosaltres creiem que el Senyor dels Anells és com, amb aquest mindset, pots fer perfils perfectament, pots fer escenaris com aquests que plantejarem, que diem, hosti, trobem que els escenaris base s'alenteixen molt i es poden allargar molt, i quan algú ja s'acaba l'escenari que està al 25% és perquè aquella persona generalment ja ha perdut l'escenari, és com estem allargant l'inevitable. Llavors de dir, hosti, hi ha maneres de fer-ho i el panorama oficial no té per què sempre ser la cosa que ens té agafats un per lligar-los a tots en les tenebres i allà tenir-los. És com... Partida de 800 punts. No és la manera, i fins i tot Heretgia, vull dir, Heretgia han fet els panorames alternatius al Mornival, al Panopticon, que és que fins i tot es juga a tornejos enormes amb uns plantejaments diferents, de dir, hosti, hi ha coses desbalancejades, doncs la comunitat mateixa ho arreglem. I és una mica la proposta que venim a fer. Llavors... Sí. Al suplement trobareu encara més reflexions d'aquest tipus, segurament. Tremend de turro us cardarem, Tremend de turra, la Bíblia sortirà. Però, bueno, bàsicament és com... Obriu la ment. Al final això no és un joc, és un hobby, té moltes vessants i entenc que hi hagi un perfil que li agrada molt jugar. Però és com, això és només una eina. I les eines es poden fer servir de moltes maneres. Llavors és com, agafeu-la, remeneu-la, sigueu creatius, que al final és com Warhammer és creativitat. O sigui, és com, literalment els creadors del joc és com, això és una proposta de regles. Si no us agraden, les canvieu.
I ja està, no som ningú per dir-vos res. Literalment signat Rick Priestley. Recordem Rick Priestley, la seva frase, aquelles persones obsessionades amb respectar l'oficial com si fos un text sagrat, més que fer-los cas, t'han de fer llàstima. I això, paraula de Déu. Amén. Vull dir que al final és això. Bàsicament, aquesta última reflexió, jo crec que sí que haurem xerrat més que no jugat. Haurem xerrat més que no però jugat. Bueno, mira, al final, mira... Vau votar que us agradaven les rajades, així que aquí teniu una rajada. Teniu rajada i teniu Middle Earth. La propera serà Fantasy, que fotrem Valten contra Striker, batalla a 2.000 punts, increïble, que ens hem pintat unes units custom que flipareu. O sigui que res. I res. Fins la propera. Un cop més, visca el Warhammer. I visca Catalunya. Visquent aquí, és que tinc una visió perifèrica que flipes. No, és que... I és que m'estava normal i veig com però per aquí hi ha com gairebé com a l'angle mort. Sí. Com una taca negra, i és com... Em giro i era un toixó allà a la sala de Munyí.